guanyem 3.000 metres quadrats que posem al servei, com deia, de la ciutadania. Hem condicionat 7 noves sales de vista, no són totes les que reclamaven els jutges, però en tot cas jo crec que són espais fantàstics en aquesta primera planta dels jutjats, que fa també o que evita doncs, que la gent es perdi en l'edifici, però també permet que aquí es celebrin les vistes i tot allò que s'hagi de celebrar i a dalt es pugui continuar treballant amb normalitat. Solventem un problema crònic en l'administració de justícia, que són també els arxius judicials, i en aquests moments podem dir que hem guanyat o tenim 5 quilòmetres per poder tenir dipòsits de documents. S'obre també una nova porta d'accés principal i també fem l'edifici accessible per a les persones amb mobilitat reduïda.